parella vol reformar la cuina de sa casa i la dona diu i posarem una cuina amb una illa. I el xic diu, però una cuina amb illa? Tu estàs loca? Ja? Què li diu un banc a un altre? Quants peixos tens? És broma, home, i el que tinc és molta de diner. Hi havia un home a un restaurant i li va demanar al cambrer la carta. I va respondre el cambrer, de as o de piques. Te vens a veure una serp que l'han traigut a Pepe? Cobra? No, és gratuït. Era una família que volia alquilar una cangur. La mare li diu al pare, tenim que alquilar una cangur per als nostres xiquets quan ens anem a treballar. I diu, val, eso deixa-me-lo a mi. I després el pare vuelve, ¿cómo se decía? El pare torna després de 2 dies, dient, aquí el tinc, i saca un cangur. Animal. Una senyora li diu, on vas? Li diu al senyor, on vas, Pepe? I li diu, vaig al banc, i li diu la senyora, vas a treure molts diners? I li diu, no, vaig a sentar-me que estic molt cansat. Un home diu que quería dar la volta a la Terra i l'altre home li diu, home, que vas a tardar molts anys, dies. I le dice l'altre, no, voy a dar la volta a la Terra del camp. No jugó amb foc i el xiquet que tenia foc de cognom se va quedar sense amics.